Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La Falla Vilanova torna a guanyar el primer premi de la secció especial de Gandia. 2.000 alumnes participen en la tercera mascleta ecològica d'Oliva. Detingudes 21 persones per contraband de tabac, entre elles el tinent de la Guàrdia Civil d'Oliva. Després de 3 anys, ahir per la vesprada, les comissions falleres de Gandia reunien en la plaça Major per a conèixer els premis de les falles 2023. 3 anys han tingut que passar després de la pandèmia i el mal temps de l'any passat per a que la plaça Major recuperara esta escena i que els fallers pogueren sentir l'emoció de rebre els premis a la plaça. La Falla Vilanova, que era de les favorites, revalidava el seu primer premi de la sessió especial de les falles de Gandia, seguida de Corea i Màrtirs. La sorpresa de la sessió arribava quan, contra tot pronòstic, Prados quedava sense premi. En les infantils, el primer premi de la sessió especial era per a Màrtirs, seguida de Plaça Prado i Vilanova. Entre els premis lliurats a nit, també destacava el primer premi de Festival Infantil per al Grau, que també es feia en el primer premi de la Cabalgada. Repassem ara altres premis dels monuments fallers. En sessió quarta infantil, la guanyadora era Serpis, i en quarta major, per a Parc Alqueria Nova. En secció tercera, la Falla Mosquit aconseguia el primer premi tant en infantil com en monument major. Pel que fa a secció segona, en infantil se l'emportava Raval, que repetia també en monument major. Mercat aconseguia el primer premi de la secció primera en infantil i Grau el primer lloc en major. Pel que fa al Festival Musical Infantil, com es dèiem, la gran triomfadora fou la Comissió del Grau, que es feia en el primer premi. El segon premi era per a Benirredrà i el tercer per a Carrer Major i Passeig. I com es comentaven també, en Cabalcada Fallera es feia de nou amb el primer premi la Falla Grau. Sant Nicolau Mosquit i Màrtirs es quedaven, respectivament, amb el segon i tercer guardó. El banderí a l'escena ecològica era per a Crirrell, mentre que el d'escena LGTBI era per a Ros de Corella. Ninot indultat infantil per a Plaça Prado, que també aconseguia el ninot indultat major. El primer premi de crítica local fou per a la Vilanova, el segon i tercer per a Corea i Màrtirs. I en pàgina de successos i tribunals es donen compte d'una operació de contraband de tabac a gran escala que s'ha saldat amb 21 persones detingudes, entre elles el tinent de la Guàrdia Civil de la caserna d'Oliva. Una notícia que a última hora d'ahir es comptaven els nostres companys de Ràdio València Cadena Ser i de la qual es fem ressò. Precisament el màxim responsable de l'aquarterament d'Oliva detingut va ser destituït durant 3 mesos per assetjar a una companya. Una notícia que ja els avançàvem en el mes de novembre passat després de tindre accés a la sentència. Després d'estos fets, el Tribunal Militar confirmava l'expedient disciplinari per falta molt greu a 2 agents per este cas d'assetjament que ocorria durant un servei. En l'operació que hem conegut ara, dirigida per la UCO en coordinació amb la Comandància de València, hi ha 21 detinguts, la majoria de nacionalitat búlgara, segons s'ha informat la Guàrdia Civil. Els investigadors sospiten que el tinent detingut formava part d'una organització criminal dedicada a la producció il·legal de tabac que operava des del polígon Jovades d'Oliva, encara que amb ramificacions a Galícia, segons han assenyalat aquestes mateixes fonts. Pel que sembla, responsables de l'organització explotaven un ampli grup de treballadors per a la confecció dels paquets de tabac. Per estos fets, el tinent detingut se l'investiga com a presumpte responsable dels delictes de col·laboració amb organització criminal i revelació de secrets. Escolten aquesta mascleta. Encara que semblen coes de veritat, com poden veure, es tracta de botelles i xiulets. És la mascleta ecològica organitzada a Oliva pel Departament d'Educació de l'Ajuntament, en la qual van participar dijous 2.000 alumnes dels col·legis i l'escoleta de la localitat. Una mascleta que no s'havia pogut realitzar des de la pandèmia. És molt emocionant tornar a veure els nostres xiquets, xiquetes d'infantil de primària, tots reunits, 2.000 alumnes,
que al final han arrencat, perquè aquesta mascleta ecològica suposa arrencar les falles 2023, i què millor que en els xiquets, que en els centres educatius, en tota la comunitat educativa, que al final, després de 3 anys sense poder reunir-nos així, per fi hem pogut tindre la tercera mascleta ecològica en el que han col·laborat, com no, els nostres xiquets i xiquetes. El parc de l'estació d'Oliva es va omplir de gom a gom des famílies dels xiquets i de les xiquetes que no van voler perdre's detall d'aquesta peculiar mascleta. I és que els menuts prepararen aquest moment amb molta il·lusió, com es comentava Joana, la professora de música del Col·legi Verge dels Desemparats, tant que fins i tot alguns van acabar trencant la botella. La mascleta, com partim des del ritme i el ritme ja el tenim treballat, doncs no costa. Lo que costaria seria que tota la majoria de les escoles anaren a la mateixa pulsació. Jo crec que este any sí que s'ha aconseguit, perquè el primer any allà era un terremoto, però amb l'ajuda del bombo, com Ivan, el meu company de Lluís Vives, ho va fer molt bé. Diu, jo portaré el bombo perquè això és com la guia. Les botelles un poc rebentades, però bé. I mentre en falles, molts disfruten de la festa i hi ha els qui han de treballar perquè els actes oficials transcorreguen amb total normalitat. A l'intens treball d'estos dies de la Policia Local i Nacional, així com Creu Roja i Protecció Civil, se suma la labor fonamental dels bombers. Un dispositiu que ja està preparat, sobretot, amb la mirada posada en la nit de la crema. Durant estos dies, efectius del Consorci Provincial de Bombers de València han estat revisant els monuments amb especial atenció aquelles falles de grans dimensions i que estan situades en zones més estretes i de molta proximitat als habitatges. Un treball molt important perquè no hi hagi incidents no sols pel foc, sinó en altres casos, com a anys anteriors ha succeït, amb problemes pel fort vent o la pluja. La presidenta del Consorci Provincial de Bombers, Maria Josep Amigó, durant la seva visita a Gandia, destacava la responsabilitat que tenen els bombers. Els bombers tenen moltíssima responsabilitat quan hi ha festes tan grans com les nostres falles, treballen moltíssim aquests dies, no només el dia de la cremada, sinó també revisant els monuments perquè estiguin ben muntats, perquè no hi hagi cap accident. La nit de la cremada, que és la nit gran on els bombers fiquen tot el seu suport per tal de que, sobretot, no hi hagi ninguna persona accidentada, però també que no passi tampoc en ninguna vivenda. Sabeu que n'hi ha vegades que planten monuments molt grans en zones molt menudes, que estan les cases molt a prop, i tenen que vigilar també que la cremada se faça en condicions. Ja hi estarem, com no pot ser d'una altra manera, el Consorci en la nit de la crema. Les previsions parlen d'una excel·lent temporada turística. Són paraules de l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, qui s'ha mostrat molt satisfet amb les dades d'ocupació que es preveuen per a estos dies de falles i que seran el preludi del que succeirà aquest estiu. El cap de setmana i el festiu del dilluns 20 en alguns punts de la geografia espanyola ha disparat l'afluència de visitants a la ciutat. De fet, als carrers ja es nota l'arribada de turistes que volen gaudir d'estos dies. El bon temps acompanya i això farà que es complisquen les bones perspectives quant a dades d'ocupació que té el Departament de Turisme. Precisament, José Manuel Prieto ha destacat la coincidència del cap de setmana amb els dies grans de falles perquè esta data siga un revulsiu econòmic. L'alcalde de Gandia ha afirmat que en matèria d'ocupació, estes seran unes falles històriques. El clima sempre és benigne en Gandia. Jo crec que el clima també ens acompanyarà esta primavera, estrenant la primavera. Les falles coincideixen en cap de setmana. Això donarà una major ocupació a la flota d'apartaments i també a les places d'hotel. Jo crec que treballem en unes molt bones perspectives. Vos donarem dades, però jo crec que estarem en unes falles que comparativament van a ser històriques. Les falleres majors de Gandia, Marta Millet i Maria de Sant Fèlix, junta amb la màxima autoritat de Gandia, l'alcalde José Manuel Prieto, assistiren en la prèvia de les falles, junta amb membres de la corporació local, a les instal·lacions de la Fundació Espurna, en Gandia, per a disfrutar de la tradicional crema de la falla que elaboren els propis usuaris i la globotà que realitzen les vivendes tutelades que tenen en el carrer Pellers. Recordem que Espurna és una entitat dedicada a l'atenció integral de les persones amb discapacitat intel·lectual. Es va fundar en l'any 1996 amb la fi de promoure la integració sociolaboral de les persones amb discapacitat intel·lectual. Es tracta, doncs, d'una ONG sense ànim de lucre que té la seva missió en la inclusió social i en el desenvolupament integral de les persones. En l'actualitat, la Fundació Espurna atén a unes 300 persones en diversos centres i serveis que gaudeixen d'esta forma amb l'inici de la Setmana Fallera.
En la prèvia a l'inici de les festes falleres, diversos col·legis de Gandia van muntar el seu monument faller recuperant la tradicional cremà després d'uns anys sense poder fer-ho per culpa de la pandèmia sanitària. Ha sigut, per exemple, el cas del col·legi ABC, on no sols gaudiren els més menuts d'esta jornada festiva, sinó pares i familiars, que reprenien la tornada a la normalitat amb alegria. Molt de color faller, motius infantils en els ninots i, sobretot, molta expectació per la presència de les nostres càmeres per immortalitzar la cremà és el que es va poder veure el dimecres en este col·legi. I atenció, no faltava detall, ja que inclús van tindre la seva pròpia mascletà, com mana la tradició fallera. Per cert, també la crítica fallera estava present, amb referències als nostres polítics locals. I no un, sinó dos monuments fallers, un per als més menuts i un altre dels alumnes més majorets, van ser l'excusa per a gaudir d'una vesprada divertida i al mateix moment escapar de l'obligació de les classes. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertits en cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.